Taís, vols que fem un joc? Sí? Mireu, hem d'estar en silenci, Tu tanques els ulls, amaguem un número del plafó numèric, no li diem a la Taís i haurà de saber quin falta. Sí, us sembla? Tanca els ulls, Sí? Mira, Pol Camarena, vine, amaga-li un número a la Taís. De la família del 10, Amaga-li un. Molt bé. Corre, seu. Taís, ja pots venir a veure quin número falta. Tachín. No li ensenyis, Pol? El 10. Sí? Pol Camarena, falta el 10? Sí. A veure, ensenya-li. Sí? Li havia amagat el 10? Molt bé, col·loqueu-lo. Molt bé.